Abans que res, moltes gràcies per haver-nos convidat aquí a l'NPA. Estem molt contents de poder estar aquí. Avui els companys anticapitalistes de Catalunya i d'arreu de l'Estat estan fent un congrés i us envien un calorós saludó. Com sabeu, a Catalunya estem en un autèntic ara mateix estat d'excepció. Deia aquell pensador, Benjamin, que l'estat d'excepció és la regla per les classes populars i que ara mateix doncs, ho estan prenent consciència doncs, tot el conjunt de la societat catalana, no només aquestes classes populars, perquè estan aplicant el 155, que està representant una dissolució del govern. Ara mateix tenim part del govern a la presó, part del govern a l'exili, els presoners, efectivament, i part del govern exiliat, i els representants de la societat civil a la presó. I dintre de tots aquests atacs, els que estan sent ara més greus també són els que estan sent més sagnants són a la pròpia escola catalana. El model de l'escola catalana és un model que va ser conquerit per les classes populars de la immigració interior de l'Estat. Va conquerir un model d'escola catalana basat en una cosa que es diu la immersió lingüística. Això està ara mateix en entredit a través de la tutela del propi Estat. L'escola catalana, la transició, a diferència d'altres institucions com l'exèrcit, la policia, va haver-hi ruptura institucional. Va haver-hi un procés constituent fet per les classes populars. Es van aixecar institucions dintre de l'àmbit públic que eren democràtiques i a partir de les quals es va posar sobre la taula un model d'immersió lingüística que no volia la dreta nacionalista, ja preferia un model de segregat. És irònic que ara estiguin atacant aquest model des de l'espanyolisme quan va ser conquerit per les classes populars venides d'arreu de l'Estat. Jo passaré a explicar molt breument ara una mica en quina situació ens trobem. Dues dades. Del 2011 al 2014 va ser el moment de majors vagues, de major mobilització, de l'índex més gran de lluites arreu d'Europa a Espanya, a l'Estat espanyol i a Catalunya. I del 2014 al 2016 ens trobem en el moment de menys lluites i menys mobilitzacions des de la transició a Catalunya. Intentaré explicar per què. El 2011 al 2014 emergeix els dos moviments més grans de masses que hi ha hagut a Europa en els últims anys, que és el 15M, el moviment dels indignats, i el procés sobiranista, el procés d'autodeterminació del poble català. I aquests moviments, d'alguna manera, a partir del 2014 al 2016, s'institucionalitzen, ja sigui en el cas del 15M a través d'unes mediacions partidàries polítiques que obliden molt ràpidament el principal element del 15M, que és la impugnació a la divisió social del treball entre partits i moviments, obliden el principal element que havia estat el 15M, la impugnació a la divisió social del treball entre partits i moviments, entre qui pensa i fa política, entre qui vota i fa política. Aquesta impugnació era la que va emergir a partir del 15M i va generar, de facto, un procés constituent material a l'Estat espanyol i una crisi de legitimitat del règim del 78. Alhora, també va generar una mena de procés constituent material. Va començar a definir, a través d'un sindicalisme social, de marees socials, quin model de sanitat volíem, quin model d'educació, quin model de relacions laborals, tot això amb l'horitzó d'obrir processos constituents en l'àmbit de l'Estat espanyol. El moviment sobiranista també va emergir en aquest moment des de baix a través de l'autoorganització popular i el 2014-16 va quedar d'alguna manera també captat institucionalment els seus tempos de les seves iniciatives polítiques a partir del moment que no es va fer efectiu el referèndum del 9 de novembre del 2014 i es va convertir en una consulta. Però en l'últim mes d'octubre, a l'octubre català, no
és l'Octubre Roig, però va haver-hi un Octubre Català en el qual, d'alguna manera, va tornar a emergir aquesta convergència entre el moviment, diguem-ne, d'autosocials, el moviment que havia inaugurat d'alguna manera el 15M i el moviment sobiranista. Va haver-hi una explosió d'autoorganització popular que va superar el propi govern de Catalunya, les pròpies institucions civils catalanes, a través d'un procés d'autoorganització popular. Els actors que no havien estat presents normalment en el procés sobiranista, la composició social del procés va variar. Actors com sindicats alternatius, moviments socials com les marxes de la dignitat, plataformes contra la repressió, espais del món del treball, moviments socials, els estibadors que estaven boicotejant a la policia al port, i va emergir una nova institucionalitat a tot arreu del territori, 300 CDRs. A l'1 d'octubre primer va ser Comitè de Defensa del Referèndum, vam ocupar els centres escolars, vam parar la policia que intentava desallotjar-los i es va poder fer efectiu el vot. Més de 1.000 ferits va haver-hi, i aquests comitès de defensa del referèndum que va permetre votar contra la pròpia expectativa que tenia el govern català, després es van reconvertir en comitès de vaga per al 3 d'octubre, una vaga general. Eren comitès multitudinaris que van propiciar una vaga general contra l'Estat, una vaga política sense precedents, s'havien d'estar prohibides les vagues polítiques, i d'alguna manera aquells CDRs es van reconvertir després en comitès de defensa de la República. El 27 d'octubre es va proclamar la República a Catalunya, però va ser una proclamació molt simbòlica. El govern en realitat no va fer cap acte administratiu, no va intentar activar aquestes energies socials que s'havien originat durant aquest mes d'octubre, perquè precisament estava tutelat per un govern, diguem-ne, nacionalista però neoliberal, que té por de les mobilitzacions des de baix, que no pot controlar. L'element fonamental que hem de tenir clar ara mateix és que hi ha hagut una derrota política molt forta, perquè el propi govern no ha activat aquests moviments socials, podria haver intentat generar una dinàmica de resistència social, no ha tingut iniciatives en clau de ruptura més enllà de la declaració simbòlica en aquell moment, i hem de tenir clar que ara aquests CDRs són l'esperança, d'alguna manera, de que es poder eixamplar la base social del procés de ruptura que es dona a Catalunya i obrir un procés de ruptura arreu de el que s'està plantejant ara des dels CDRs, des del món sindical, per eixamplar aquesta base social, és una consigna, diguem-ne, que és el que diem procés constituent, però des de baix. Això vol dir que és des dels moviments socials definir quin model de relacions laborals volem, quin model de sanitat, quin model d'educació, etc. I això és el que podria fer convergir un altre cop el procés sobiranista amb el procés 15M per fer caure a Catalunya i arreu de l'Estat el règim del 78. Estem en un moment d'involució ara mateix democràtica. El 155 no es pot normalitzar perquè ja estan amenaçant aplicar-los a altres comunitats de l'Estat en un context de polítiques austeritàries, i aquí està l'esperança en fer convergir l'agenda social amb l'agenda de ruptura nacional per revertir aquesta situació. El proper cap de setmana, i amb això acabo, hi ha una trobada internacional de solidaritat internacionalista, d'acord, el 16 i 17, on vindrà gent d'arreu de l'Estat, de França, d'Anglaterra i d'arreu d'Europa també, d'acord, per defensar aquest procés constituent que ara mateix és la via de ruptura amb el règim del 78 que tenim a totes les classes populars de Catalunya i d'arreu de l'Estat. Moltes gràcies.